Dada Música per Nadons va ser l'encarregat de donar el tret de sortida als actes de benvinguda al Nadal aquest dissabte. Els sons que feien els músics van captar l'atenció dels més petits, que a més van sentir curiositat en tot moment pels diversos instruments de colors que utilitzaven. A les 5 de la tarda, Can Gruar es va omplir de veïns i veïnes per escoltar les Nadales a càrrec de l'Esplai Camono i la coral del Casal d'Avis de Vilablareig. Tots ells van cantar Nadales i seguidament hi va haver una xocolatada per tots els assistents. La sorpresa va arribar al moment en què van entrar per la porta els patges reials, que van poder conversar amb els petits i els adults, i van recordar que els Reis Mags de l'Orient estan de camí i que en uns dies arribaran a Vilablareig.